Hola, me llamo María Pechuan y he escogido como maestra del arte a Louise Bourgeois. Louise Bourgeois nació el 25 de diciembre de 1911 en París, Francia. Fue una artista y escultora francesa nacionalizada en Estados Unidos. Es conocida por sus esculturas de arañas, que le valió el apodo de Mujer Araña, y es una de las artistas más importantes del arte contemporáneo. Fue la tercera de los 4 hijos de Joséphine Fougeroux y Louise Bourgeois. Sus padres eran dueños de una galería especializada en tapices antiguos. En 1930, Bourgeois entró en la Sorbona a estudiar matemáticas y geometría, materias que le atraían por su estabilidad. Su madre falleció en 1932. Su muerte la inspiró a dejar las matemáticas y a comenzar a estudiar arte. Louise continuó estudiando. Se inscribió a clases donde eran necesarios tutores de inglés y de esta manera no pagaban matrícula. En una de estas clases, Fernand Léger le dijo que era escultora. Bourgeois se graduó en la Sorbona en 1935 y continuó estudiando. En esta etapa descubrió que su impulso creativo se encontraba dentro de los traumas y tensiones de su infancia. Bourgeois conoció en su tienda de obra gráfica en 1938 a su esposo Robert Walter. En 1939, Bourgeois aún no se había quedado embarazada, por lo que junto a su esposo visitaron Francia para adoptar a un niño pequeño, Michel. Sin embargo, en 1940 dio a luz a Jean-Louis y en 1941 a Alain. En 1954, Bourgeois se unió al American Abstract Artists Group con varios contemporáneos. Bourgeois abandonó el uso de la madera mientras investigaba temas como el miedo, la vulnerabilidad y la pérdida del control. A principios de 1970, Bourgeois era anfitriona de reuniones. Durante estas, jóvenes artistas y estudiantes recibían críticas de parte de esta. En 1973, Bourgeois comenzó a enseñar en el Pratt Institute. Robert Walter falleció el 26 de marzo de 1973, hecho que provocó un gran cambio en su vida. Consiguió el reconocimiento internacional al celebrar su primera retrospectiva en 1982 en el Museo del Arte de Nueva York. Después tuvo otra en 1989, en Alemania, con Maman, una araña en bronce de 10 metros de altura que se expuso en 2004 en el Museo Guggenheim de Bilbao. Obtuvo varios premios. En el 2010, el último año de su vida, Bourgeois utilizó su arte para hablar a favor de la igualdad para lesbianas, gays, bisexuales y transgénero. En el 2011, uno de sus trabajos, titulado Araña, se vendió por $10,7 millones, nuevo récord para una obra en subasta. Bourgeois murió el 31 de marzo de 2010 en Nueva York. Esta continuó con la creación de piezas hasta su muerte, ya que sus últimas piezas fueron terminadas una semana antes de su fallecimiento. Hola, soc Verònica Rua Lapont i la persona que ha realitzat el treball de les dones artistes sobre la gran pintora Frida Kahlo. Vos parlaré de la seva vida, el seu recorregut, les seues persones, coses que l'han passat. Anem a començar. Magdalena Carmen Frida Kahlo Calderón. Aquest era el nombre complet de l'artista de la que vos parlaré, més coneguda com Frida Kahlo. Va néixer a Coyoacán el 6 de juliol de 1907, en Mèxic, i va ser així on també va acabar la seva vida, el 13 de juliol de 1954. Va morir amb 47 anys a una ciutat de Mèxic també. Aquesta dona era un gran icon del feminisme de les poques en aquella època i també pintava. Això va ser al que es va dedicar principalment i per lo que és famosa i reconeguda.
El 17 de setembre de 1925 va ser quan va sofrir un accident, quan l'autobús en el que ella viatjava va ser atropellat per un tramvia, quedant aplastat contra un mur completament destruït. Tornava de l'escola a casa junt amb el seu nòvio de llavors. La seva columna vertebral va quedar fracturada en 3 parts i moltes més fractures que marcaren de manera decisiva en la seva vida. Aquesta es va sometre a moltes intervencions quirúrgiques durant la seva vida, almenys unes 32. Va ser durant les moltes hores de postració al llit per a recuperar-se quan va començar a pintar. Al sostre del dosel del seu llit van instal·lar un espill, a petició de Frida, per a poder veure-se reflexada en ell, i allí va pintar el seu primer autorretrat. Mentre l'ambivalència de sentiments d'amor i odi va caracteritzar el vincul de Frida amb la seva mare, la relació amb el seu pare va ser sempre de molt carinyo i proximitat, i es va fer encara més estreta tras l'enfermetat de poliomielitis de Frida, posat que va ser el seu pare qui principalment la va acompanyar als seus exercicis i la va guiar en els programes de rehabilitació. Aquesta gran dona es presenta com una figura complexa, interessant, emocionant, personal i sobretot universal. La seva obra reflexa la vida de les dolències, el seu tormentós matrimoni amb Diego Rivera, els seus ideals comunistes i la seva concepció de la dona. Una dona admirada per molts no sols per la seva pintura, sinó per la seva personalitat fort. La seva vida ens descobreix un món de sentiments i un exemple de perseverança, i avui en dia està considerada com un autèntic icon de feminisme i la màxima representant de l'art mexicà del segle XX. Espero que us hagi agradat i hagueu après alguna cosa nova. Un fort salut. Hola, avui vaig a explicar-vos la vida d'una pintora italiana molt reconeguda al segle XVII. Aquesta pintora es deia Elisabetta Sirani. Va néixer el 8 de gener de 1638 a Bolonya, Itàlia, i va morir el 25 d'agost de 1665 en el mateix lloc. Pintora d'estil barroc del segle XVII, amb 12 anys Elisabetta va començar a pintar seguint els passos del seu pare Giovanni Andrea Sirani. Pocs anys més tard es convertia en pintora professional. Quan Giovanni va quedar incapacitat, Elisabetta es va encarregar de dirigir el taller familiar i de mantenir a tota la seva família amb les seves obres. Elisabetta va ser ràpidament reconeguda per tota Europa. Es creia que havia ajudants que col·laboraven amb l'elaboració de les seves obres. De fet, Elisabetta va haver de sometre a demostracions en públic per demostrar que era ella i ningú més l'autora de les seves pintures. Per tal només 27 anys, Elisabetta moria de manera inesperada. La prematura mort d'Elisabetta va truncar una brillant i prometedora carrera com a pintora. Gràcies a la seva prolixa producció, la seva curta trajectòria va deixar un gran nombre de pintures i dibuixos gravats. Clara Peters va néixer el 15 de maig de 1594. Fou una pintora flamenca considerada una de les iniciadores del bodegó o natura morta en els Països Baixos. Amb el pas del temps, va fer una de les seues obres més conegudes amb tan sols 14 anys. En 2016 ja era la primera pintora protagonista d'una exposició en el Museu del Prado, i temps després va morir, en 1590. Elisabetta Sirani va ser una pintora italiana d'estil barroc del segle XVII. Va ser una de les dones pintores internacionals.
però la seva prematura mort amb 27 anys d'edat va trencar la seva carrera. Era filla d'un pintor i no va poder accedir a una acadèmia per ser dona. I va tindre que aprendre pel seu compte en el taller de son pare. Ella, cansada de que felicitara sempre a son pare. Un dia va decidir obrir el taller per a que tots la vegueren pintar. I a partir d'ací va iniciar la seva carrera de pintora. La seva especialitat van ser les pintures religioses de la Mare de Déu amb el Xiquet i la Sagrada Família. Després de 10 anys d'èxit, ella va morir i actualment